Sí. Sagrat. Anem a veure. Veríem l'arbre. Està monja. Aquí? Sí, És que no canvia l'espanta per a mola. sí, és igual, clavat. Només falten els monos. Mira, és la versió del Parc Güell. Sí, fa pinta. La versió indonèsia del Parc Güell. Però és que això és com una selva. Què tal? Gracias.